Nova jornada de confinament. Avui és dimecres 1 d'abril i comencem aquesta petita editorial fent-ho en aquest mes amb l'esperança que tot millori i que el coronavirus sigui lleu amb nosaltres. Tot seguit us fem algunes breus pinzellades d'actualitat. Com podeu veure, fem aquest recull des de l'interior, ja que la pluja ens impedeix fer-ho al terrat. Per començar, us diem que l'Estat ja supera els 100.000 contagis i els 9.000 morts. Baixen els contagis diaris a 7.719, però torna a pujar el nombre de morts amb 864 víctimes. A Catalunya, la xifra de casos nous i de morts pel coronavirus en les últimes 24 hores s'han detectat 1.218 positius i han mort 177 persones. També us diem que recordeu que estan tancats els consultoris de Vinyols i Montbrió del Camp. La falta de recursos mèdics obliga a centralitzar l'assistència sanitària d'aquests centres municipals i ho fan a la localitat de Riudoms, és a dir, al cap de Riudoms. Davant d'aquesta situació, com us diem, cada vegada que apareixem en format editorial, quedeu-vos a casa. Feu-ho per tots, feu-ho per vosaltres, feu-ho per aconseguir que el personal sanitari treballi amb més comoditat. És a dir, hem de ser tots una mica més solidaris. Moltes gràcies i molt bona tarda.